Avui ve al programa un apassionat de la cuina i del Tintín. És de Pineda de Mar. Amb 16 anys va entrar a les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya i als 18 ja era militant del partit. És vicepresident de la Generalitat i conseller d'Economia i Hisenda. I espero que ben aviat sigui president de la Generalitat de Catalunya. Benvinguts a la fàbrica, avui per Aragonès. Pere Aragonès, com estàs? Molt bé, i tu? Benvingut, Gràcies. Què et fa donar el pas a la política, a fer política en definitiva, a militar en el jovent? Bé, doncs, en aquella època, clar, ja fa uns quants anys, érem els únics independentistes del poble, els amics. Ara, que som tants, la gent que defensava la independència, en aquell moment érem quatre gats, no? Però tu venies de família que dedicada a política o havia fet política? La meva família hi ha hagut bastanta implicació política. Segur que amb alguns, si ara fossin vius i poguéssim parlar... Fliparíem. Fliparien ells bastant, diguem. No crec que s'enfadessin, però fliparien bastant. Però bé, hi ha hagut sempre aquesta... Jo, com a mínim, he tingut sempre la implicació en el Pineda, amb moltes associacions, i hi ha un punt que dius, anem a intentar canviar les coses. Fa unes setmanes va venir aquí el Marc Lesan i la Juliana Canet, youtubers catalans, i et van posar com a prototip o exemple de jerky. Hi ha un moment donat que parlem de convergents, prototip de convergents, prototip de copaire i prototip de jerky. I em diuen, prototip de jerky, el Pere Aragonès. Què penses d'això? Bé, suposo que és una cosa bona. Bé, és la gent que hem estat a les Joventuts d'Esquerra, el jovent republicà, és gent activista, gent que es mou, tota la gent que fa política, normalment en l'entorn de la seva generació són molt una excepció. Imagina't a la gent jove, no? Que decideix dir, anem a implicar-nos políticament, no? I, per mi és un honor que em posin com a prototip jerky. Ells deien un noi i una noia que va a un concert de xarango amb l'estelada. Bueno, ara això fa anys sí. I de fet era el lloc on es podien comprar estelades, no xarango, perquè xarango de l'època. És més recent, no? Però a l'època, els lacs en Bustó, l'Obrim Pas, i era un punt de mobilització. Era quan l'independentisme es tancava en llocs per reunir tots els independentistes. I des de fa uns anys hem fet al revés. L'independentisme està present a tot arreu. Tu coneixes gent que fa 15 anys, 20 anys, et deia Indepe, estàs boig, somies, i ara et diu traïdor? Sí, i tant, uns quants. Ah, sí, Sí, molts? Bastants, sí. Que em deien, vosaltres sou d'Erri Barretina. I ara, no pot ser, sou uns traïdors, botiflers que pacteu amb Espanya, i tots al carrer, i això s'arregla amb el control del territori i tal, no? I dius, I aquesta gent fa 20 anys a qui votava? A Convergència i Unió. Com coneixes a l'Oriol Junqueras? L'Oriol el conec, havia un amic i company de la GER, que és l'Arnau Albert. Ell estudiava història, és historiador per l'Autònoma, i va dir, tenim un profe que és molt bo, i l'hem de portar un dia, una trobada de la GER, que fèiem escoles de formació, xerrades, etc. L'hem de portar, i vam dir que vindria, però el tio no va aparèixer. Ah, no? No sabem si es va dormir, si aquí va passar alguna cosa que encara no ho he acabat de saber. Llavors vam dir, escolta'm, doncs portem-lo un dia a una conferència i tal. Vam fer una conferència deu fer fa 15 o 16 anys, i vam flipar amb l'Oriol. Després vam anar a fer unes cerveses, vam estar fins a les tantes de la nit, ell explicant aquella pedagogia com a historiador, i a partir de llavors vam dir, hosti, aquest tio és un diamant. L'hem de portar tot arreu. I vau tenir sempre, des del primer moment, connexió o va venir amb el temps? Connexió personal, perquè ell et crida per formar part del seu equip a la Conselleria d'Economia de seguida. Bé, sempre hem tingut molt bona relació, no? I en el moment en què ell assumeix Economia, veníem de tot un aprenentatge. L'Oriol té molta visió estratègica. És a dir, jo crec que és un personatge que les veu a venir bastant les coses que passaran, no? Té aquest punt d'intuïció. Llavors ell va agafar una sèrie de gent i quan a partir del 2012 podem començar a tenir capacitat d'influència a canviar la política econòmica del govern, agafa un equip i diu, feu vosaltres, aprengueu, estigueu-hi a sobre, adquiriu informació, aprengueu com funcionen les coses. Aquesta és una obsessió que l'Oriol té sempre. Hem de posar gent que es prepari, que aprengui.
I va agafar una gent com a l'Albert Castellanos, com a mi mateix, com a Lluís Salvador, que ens vam dedicar doncs, en aquell moment a fer el seguiment del que feia el govern en matèria econòmica, aprenem bastant, llavors quan ell assumeix doncs, l'encàrrec de ser vicepresident i conseller d'Economia se'ns endú cap allà. En una època en la que semblava impossible a Esquerra Republicana agafés l'economia, no? O gestionés l'economia del país. Bueno, és que hi ha matèries en aquest país que han estat reservades només per una gent. Quina gent? Bueno, per la gent de l'establishment, de l'ordre, d'aquella dreta conservadora catalana, que sembla que eren els nascuts. Ara costa trobar-los, no? Diguem, perquè tothom es transforma, no? Però semblava que fossin els nascuts per governar i que era impossible que una persona d'Esquerra Republicana pogués ser conseller d'Economia. Com has viscut la polèmica aquesta de Cataluña quiere cargarse el dumping fiscal de Madrid o la imposición fiscal en Madrid? Al final aquí hi ha un projecte econòmic, que és el projecte econòmic de l'Aznar, que és de fer de Madrid la nova capital d'Hispanoamèrica. I a més, clarament, amb una estratègia molt de donar suport a les dretes a Amèrica Llatina i amb Madrid com a capital econòmica i arrasant amb la resta. En el fons, l'Ayuso és això. De fet, el seu equip de col·laboradors més estret és l'equip de col·laboradors de l'Aznar. I el símbol d'això és el dúmping fiscal. Però el dúmping fiscal és la punta de l'iceberg de tot el que hi ha sota, que és aquesta relació amb les empreses regulades, que és tota una política d'infraestructures. Per tant, hem anat allà i els hem posat el dit a l'ull, sí, però és que a més ho hem de fer, perquè si aquest país vol tenir futur, si Catalunya, els països catalans volen tenir futur, el que hem de fer també és tenir capacitat i poder econòmic. I, per tant, aquí és on hem d'anar a sac. Els joves tiren d'internet per informar-se sobre sexe i l'edat d'accés a la pornografia disminueix fins als 8 anys. Es rep suficient educació sexual? Veiem com ho viu la gent. Vosaltres consumiu pornografia? No, jo no. De tant en tant. Sí. Sí. No. No. Sí que en consumeixo, no diré mentides. Recordeu quan va ser la primera vegada que vau consumir? Vaig trobar una pel·lícula amb mon pare. Era ben petit, potser tenia 12 anys. O sigui, jo era una mica més gran, Poder feia quart d'ESO. Als 12, per la televisió, això que es posen al canal ficava el número 10 i sortia porno. Què penseu de la pornografia? O sigui, no trobo dolent que miris porno, perquè crec que és una cosa natural, que si et ve de gust pots mirar-lo, però sí que com està representat ho trobo fatal. Home, la pornografia jo crec que és una mala educació sexual en el sentit de que t'inculquen moltes coses que després a l'hora del sexe no és real. És ciència-ficció, no? Altres consideracions serien el masclisme, la falta de consentiment, la violència. Què penseu de l'educació sexual en el nostre país? No se'ns ensenya res d'educació sexual des de les escoles i quan se'ns ensenya molt perifèricament. Que a més els pares tampoc és un tema que vulguin parlar, és un tema molt tabú. Avui dia nefasta. Tot el que jo sé no és perquè mon pare o ma mare m'ho hagi explicat, sinó perquè he investigat, he buscat o en la colla dels amics hem parlat. Això és el que succeeix, que després hi ha manades i homes que violen a dones perquè es creuen que això és el normal que han vist en la pornografia. Tot això s'ha de treballar a l'escola i a casa, però si a casa no es treballa, que almenys a l'escola es treballi. Com li explicaries a un nen o una nena de 8 anys què és el sexe o la sexualitat? Esperaria que ell em preguntés i li respondria les preguntes que ell tingués sobre aquest tema. Jo crec que s'ha d'adaptar al seu idioma. El trobament de dues persones que es troben i hi ha una connexió entre energia i pensaments. L'instinte que tenim animal, aquest, al tocar-te, al començar a masturbar-te, amb 8 anys doncs, ja es comença a despertar tot, no? Però per explicar-li el que és la sexualitat és que el veig massa petit encara. Yo creo que con 32 años que tengo todavía no me conozco a mí mismo, o sea, todos los días me deslumbro con algo nuevo. Nunca es tarde para aprender, ¿eh? Claro. Conmigo no vas a aprender. Vaja, una de les coses que m'ha sorprès més és l'edat 8 anys. 8 anys, sí. Jo, si m'haguessin fet apostar, hagués posat algun any més. Cosa que em fa pensar, quan jo tenia 8 anys, era un món molt diferent. L'accés a pornografia, jo no sé quin era aquest Canal 10, que deien. Tampoc. No l'havia trobat. L'accés a pornografia era molt diferent al d'ara, ara és superfàcil, amb un mòbil, no? I jo crec que la qüestió és que l'educació sexual que hem rebut, molts de nosaltres, que som fills d'una generació que per això ha estat molt tabú, moltes vegades ha estat a l'escola i molt centrat en tema anticonceptiu.
no? A dir, escolta, amb un condó es posa així. I això està, bàsicament. Sí. Això és com a molt. Crec que s'ha de treballar més el que és la qüestió afectiva. Més que sexual, afectiva. És a dir, perquè al final també respon a això, el sexe, no? I ara, per exemple, el Departament d'Educació, suposo que aquí tota la dreta es fotrà les mans al cap, però està treballant també que és un programa d'educació afectiva i sexual a les escoles, precisament perquè no hagin d'aprendre els joves, no hagin d'aprendre, o els adolescents, no hagin d'aprendre què és el sexe, què és diferenciar espectacle de realitat, no? I també en totes les connotacions que em sembla que deia una de les entrevistades, no? De masclisme, de les pitjors, diguem, malsons, no? Que pot haver-hi, que també moltes vegades es projecten en pornografia, doncs precisament treballar la part afectiva ajuda a donar-li una altra visió, no només la simple mecànica reproductiva, que és la que havíem tingut nosaltres a l'escola. Drogues. Què s'ha de fer, per exemple, amb la marihuana? La marihuana jo crec que s'ha de legalitzar. I, a més, com que soc responsable de la Hisenda, com amb molts productes, amb un impost. Un dels problemes que tenim ara a Catalunya és que hi ha és a dir, al voltant de la producció i distribució de marihuana, com que està il·legalitzada, ajuda a que hi hagi tota una part de criminalitat molt gran. I la millor manera, moltes vegades en aquests casos, és legalització i que pugui haver-hi un accés controlat i, evidentment, tots uns programes de resposta en el cas que hi hagi addicció, no? Per tant, jo amb això ho tinc molt clar. Jo la legalitzaria i ho faria, és a dir, com altres drogues que són legals, com l'alcohol o el tabac. Tu t'has sentit espiat, perseguit? O et sents perseguit o espiat simplement per ser qui ets? Tu tens el telèfon punxat? Bueno, jo puc dir que una conversa amb una ministra diu, bueno, esto te lo voy a decir personalmente porque, claro, tú debes tener el móvil echando chispas. Llavors, bueno, a partir d'aquí... I fa molt de temps que nosaltres el mòbil deixem fora una reunió, per exemple. Pues ja està. Tu et creus al govern, principalment al PSOE, quan diu, tant en públic com en privat, això és que hi ha una part del poder judicial que va a la seva, una part de la policia que va a la seva... Tu t'ho creus, que realment no tenen res a dir o a fer allà? I segona pregunta, tu creus que veurem durant tota aquesta campanya electoral on tu seràs el candidat filtracions interessades d'aquesta part, d'aquest deep state, de converses privades? Jo estic convençut que sí, perquè si ha anat passant fins ara no tenim cap raó per pensar que no passarà. I després, quan ens pregunten si confiem o no en el PSOE, nosaltres el que confiem és en nosaltres mateixos i confiem en la ciutadania d'aquest país, que vota i ens dona la força per poder ser exigents i per poder obtenir avenços, no? I és el que ens toca fer tots, et toca fer tu en el Congreso i ens toca fer l'altra gent que tenim responsabilitats, al govern o al Parlament, no? Per tant, aquí no hem de pensar tant què és el que podem esperar d'ells, sinó què és el que podem esperar de nosaltres. I això és el que és fonamental. I quan diuen, sí, esto es la derecha judicial, esto es la fiscalía, que tal... Bueno, cert, però la pregunta és, bueno, i vosaltres què feu? És a dir, molt bé, ells van sols, però vosaltres aneu a darrere a intentar resituar això en termes democràtics o, escolta'm, no us molesta, no? Doncs precisament quan nosaltres parlem de diàleg, de negociació, de solució política, és per evitar que hi hagi una part de l'Estat que es renti les mans davant d'aquesta deriva. Polònia o el foraster? Polònia. Polònia? Sí. I ara és més divertit perquè se'n foten de mi. Sí, de fet, jo no ho miro gaire, però ahir, crec, o sigui, l'altre dia vaig ser... Sí. Però bueno, mira, el teu imitador és alt i gran. Sí. Ho dic perquè el meu és petit i molta gent pensava... Han de fer el canvi. Clar, i molta gent pensava que jo era petit. Que tampoc sóc gaire gran, Música, per sortir de festa, Rosalía o la Pegatina? Rosalía. Rosalía, És que jo crec que de concert he anat el de la Rosalía. La Pegatina, segurament potser en alguna acampada jove, però sí, Rosalía. Quin títol et faria més il·lusió? Tintín vota al referèndum de Catalunya? O Tintín posa fi a l'espoli fiscal a Catalunya? Tintín vota al referèndum. Aquesta de trampa. Fàcil. Com a president del Barça, Laporta o Bartomeu? Ets
culer, no? Però futbolero ets? No soc molt gaire, futbolero, però entre els dos em quedo amb la Porta. Però ets culer, no? Que és lo fàcil. Ets culer, no? Sí, home, sí. La Porta o Bartomeu? Tu no, diguem. Jo no, clar, Ho és sento. difícil. Soc d'esquerra. No, però la Porta. La Porta? Sí? Com a president de la Generalitat, Artur Mas o José Montilla? Oriol Junqueras. Què opines de les crítiques o el retret d'Esquerra Republicana a l'època dels tripartits, cap a Esquerra Republicana a l'època dels tripartits? Vau fer el PSC... Bueno, escolta'm, n'hi ha que els va votar el PP per tenir la presidència i per fer pressupostos, que és pitjor. Però ho consideres un error o un encert? Jo crec que no és un error en cap cas, perquè va haver-hi una política de transformació del país molt important i en aquest país hi ha una part ideològica que al cap dels anys sempre revisa la seva posició. I aquell Pasqual Maragall, que era tan denostat, que el van destrossar políticament, ara tothom, a les últimes municipals, tothom es volia declarar hereu de Pasqual Maragall a Barcelona, no? Quan, precisament, en aquest cas, qui havia treballat colze a colze amb ell, que és el seu germà Ernest, encapçalava la llista d'Esquerra Republicana. Què veus més proper, la desaparició o desintegració de Ciutadans, almenys com a primera força política, o sigui, com a guanyadors, les últimes eleccions, o la irrupció de Vox al Parlament? Crec que abans entrarà Vox al Parlament i Ciutadans no haurà acabat de desaparèixer, no? Ja deia Gramsci, no?, que entre l'antic i el nou, en moments de crisi apareixen els monstres. Doncs ara estem aquí. Com vas viure el 20 de setembre? Bé, el 20 de setembre jo anava en cotxe cap al departament i vaig sentir per la ràdio que entraven al Departament d'Economia. I que t'havien detingut. Sí, això també ho vaig sentir quan anava per la Via Laietana amb el cotxe, que em van dir, vés cap a Palau. I pensava que en qualsevol moment em detindrien, no? Però sí, va ser un dia molt complicat. Vaig anar al Palau, allà vaig esperar que arribés l'Oriol i vam estar fent seguiment d'on tenien el Joan Maria Jové, la Natàlia Garriga, el Lluís Salvador... Però vosaltres, éreu dies abans o en algun moment, allà a la conselleria, amb el Lluís Salvador, el Jové, l'Oriol, en algun moment algú va dir algun dia entrarà la Guàrdia Civil aquí i ens detindran? Éreu conscients? Sí, era una probabilitat alta, perquè ens notàvem vigilats. Sí. Pensa que en els dies previs estaven entrant impremtes. Estàvem buscant naus per vas veure la mateixa persona a 4 llocs diferents, per exemple? Jo a Madrid a mi em passava, Jo a Madrid veia la mateixa persona a Totxa, a la Porta del Sol i davant de l'hotel. Jo una mateixa persona no, però sí que hi hagués presència de gent que estava tot el dia, que no estava allà mirant els coloms, gent que estava tot el dia en un banc davant del Departament d'Economia a la Rambla de Catalunya, ho vam tenir abans i després del 20 de setembre durant força temps. I tu durant l'aplicació del 155, ets una de les principals figures dins de la conselleria. Com vas portar tota aquella gestió, el dia a dia, negociacions o converses amb el govern, amb el Montoro, tota aquesta gent? Clar, nosaltres vam plantejar el 27 d'octubre al matí que si s'aplicava el 155 marxàvem tots. Això era una putada pels treballadors que estaven treballant amb nosaltres al Departament d'Economia, que eren funcionaris i que són gent compromesa amb les institucions de Catalunya, no? Compromesa amb la seva feina. I sabíem que si plegàvem els deixàvem descoberts, no? Sense protecció davant de l'Estat, no? Però el govern i l'Oriol ens va dir vosaltres us heu d'aguantar, vosaltres us heu de quedar. I en una guerra s'han d'obeir les ordres dels teus generals i més si són amics teus. Com és aquell dia que l'Oriol et diu a la presó tu seràs el meu relleu? Quan vam anar allà amb la Marta Rovira, em van fer sortir un moment en una d'aquelles cabines fredes d'Estremera. Per cert, unes cabines que n'hi havia una que el primer dia que vaig anar a veure l'Oriol estava el guix del sostre, havia caigut i 4 mesos després encara ho havia d'escombrar. Drama de presó, bèstia. Em van fer sortir i al cap d'un quart d'hora la Marta em diu vine. I sí, l'Oriol va dir, escolta'm, si a ella li passa alguna cosa, et toca a tu, tot. Dic, bueno, doncs què vols que et digui? T'has aquí dins, que faci falta. Com vas viure la revocació del tercer grau o com has viscut les reiterades revocacions del tercer grau als nostres companys i companyes? I si creus que això dificulta fer política, perquè clar, com li expliques a la gent que potser no té res a veure amb el govern, tot això com ho veus? Ho dificulta,
Això està clar, que ho dificulta. La qüestió és si ens ha de fer descarrilar o no. Jo crec que no ens ha de fer descarrilar, primer perquè ens ho demanen, com a mínim, els companys d'Esquerra i les companyes d'Esquerra afectats. És a dir, la Dolors Bassa, quan va entrar a Puig de les Basses, després que se li revoqués el tercer grau, el que deia era diàleg i negociació. I la Carme Forcadell igual. I en Raül i l'Oriol igual, no? Per tant, no per esperat deixa de ser dur, és una merda, no? I en el moment en què veus l'últim cas, no? La Carme, que a la porta de Batràs, que a més estàs en un espai de la ciutat, no? Que dius, això podria ser una escola, però és una presó, que es tanca la porta i que ella després a dins, des d'una de les sales de la presó, ens va saludant, no? Bueno, és dur, no? Perquè dius, jo ara m'aniré a casa, soparé, estaré amb la meva companya i amb la meva filla, i ella estarà aquí a la presó i veurem quan pot tornar a sortir. Què penses quan escoltes a gent d'Unides Podemos principalment parlant d'indults? Doncs, escolta, menys parlar i més espavilar-se. No? Perquè al final està molt bé que ells tinguin aquesta proposta, la nostra és l'amnistia, però no serveix de res que la diguin i que l'expliquin. El que han de fer és moure's. I, vaja, crec que aquest és el que els hi toca a Unides Podemos, que s'espavilin, perquè ells han començat a tastar una cosa, que és que primer van anar per nosaltres, però ara aquest deep state va per ells. Quina presència tindrà l'Oriol i la Marta a la campanya, a la teva campanya? Bueno, tota la que puguem, tota la que puguem, no? La Marta s'incorpora a la llista en els últims llocs, que són els llocs d'honor, i per tant la tindrem fent campanya, amb la dificultat que haurà de ser doncs, telemàtic des de Ginebra, però com que aquesta campanya també serà molt telemàtica, doncs la tindrem molt participativa. I l'Oriol, bé, esperem que pugui estar allà en una situació penitenciària en la que pugui sortir algun dia i amb permís de la Neus i d'en Lluc i la Joana ens pugui acompanyar en algun acte. Jo crec que poca gent ho sap, encara, però tu ets molt mitinero. Sí. Sí, ho fas. Quan em deixen, sí. Per què ets tan mitinero? D'on et ve aquesta experiència? I quin mitinero o mitinera t'agrada més? Bueno, primer, l'Oriol fent mítings és brutal, no? Això em ve de l'època de la JERC. del primer que em preguntaves, no? De les primeres preguntes. D'aquella època érem molt de fer actes allò, i Esquerra és un partit de grans mítings, és a dir, tu quan veus d'on venim nosaltres, no? La tradició del Macià, del Companys, eren uns mitineros espectaculars. I jo vaig tenir l'oportunitat de conèixer una persona, dels fundadors d'Esquerra Republicana, el Víctor Torres, i tenia aquesta manera de fer els mítings dels republicans antics, diguem, dels anys 30, no? I era espectacular. Què serà el primer que facis si ets president de la Generalitat? Bueno, doncs primer trucar al conjunt de forces polítiques i després que el govern de l'Estat convocar conjuntament la mesa de negociació i portar-hi l'amnistia i el dret a l'autodeterminació. Voldràs els comuns al govern? Si ells volguessin i estiguessin compromesos amb el que és una proposta d'autodeterminació i amnistia, doncs tothom hi és benvingut. N'hi ha uns que ja és impossible, perquè ja us ho diuen ara, que és el PSC. Amb el PSC no podrem anar ni a la cantonada. Però crec que els comuns hem pogut acordar un pressupost i l'independentisme mai ha de renunciar a sumar. Si podem compartir programa, i un programa independentista i autodeterminista, perquè no hem d'aprofitar l'oportunitat de sumar. I la CUP també, que crec que la CUP s'ha d'implicar, també en qüestions de govern. Oriol Junqueras. Líder. Carod Rovira. Un gran teòric. Marta Rovira. La líder. Laura Vilagrà. Jo crec que és una persona extremadament treballadora i que genera molts consensos. Roger Torrent. És una persona amb molta potència i molt de futur. Quim Torra. Un activista. Carles Puigdemont. Un president. Lara Borràs. Una candidata. Pedro Sánchez. Encara va amb massa por. Pablo Iglesias. Li falta valentia. Ada Colau. L'alcaldessa que va perdre les eleccions. Nadia Calviño. Ortodòxia. Cristóbal Montoro. Ortodòxia, ortodòxia. Enric Millo. Em costaria ser educat, diguem. Sí? Però tirem-ho per l'humor. Em ve el cap al Fairy. Soraya Sá de Santa Maria. El poder de l'Estat. Junts per Catalunya. Convergència. Comuns. El que podia ser i no ha estat. PSC. Un bon partit que estarà a l'oposició durant molt de temps mentre nosaltres estiguem governant. CUP.
Un partit que ens hauria d'acompanyar al govern. Esquerra. El millor partit per aquest país. Espanya. Uns bons veïns haurien de ser. Catalunya. El lloc on hi haurà la meva república. Pere Aragonès. Un republicà. Hi ha clarament un elefant a l'habitació que no s'està parlant. Us he portat una cosa que potser us anima a que parleu una miqueta més sobre això. És whisky, Pere. Hombre. Vols whisky? Tu t'agrada el whisky, Pere? És un regal per tu, Pere. A mi no, és que a mi no m'agrada el whisky. Com que no t'agrada el whisky? A mi no m'agrada el whisky. Joder, tio, pues vaya, ho dius en les converses. No m'agrada. Pues mira, a mi sí que m'agrada. Ara no, a aquesta hora no, Perquè llavors acabarien dient una bestiesa. Però un bon whisky fumadet d'Escòcia... Sí. No, jo vodka. Però bueno, però l'Aquarius no. Una mica de, no? Aquarius no. Aquarius no. He llegit al Wikipedia, Pere, que vas formar part de l'agrupament Escolta i Guia Montpalau de Pineda. Llavors... Els escoltes fan això. Ah, sí? Sí. Exacte. Llavors, us he portat un test per a veure si seríeu bons Boys Scouts. Fa molts anys, d'això. Bueno, doncs anem a veure què tal se us dona. Vale? Imagineu que esteu al mig del bosc i us quedeu sense aigua. Se us ha acabat l'aigua, esteu perduts, necessiteu aigua i no sabeu què fer. Què feu? Primera opció, plorar molt fort per poder recollir les llàgrimes i veure-us-les. Segona opció, trucar a Espanya perquè et vingui a rescatar. O tercera opció, fer pipí en una ampolla per poder veure-te-la després. Les dues primeres són molt convergents, la tercera. Triaràs la del pipí, Aquí falta la quarta, que és buscar el riu i sempre portes la pastilleta. Exacte. Per intentar que després no tinguis moltes cagarrines. Exacte. Sí, però aquestes opcions no hi eren. Jo he triat una de les tres que us he portat. La tercera, supervivència a tope. Viven... Sí, no, pitjor dels casos és això. Veure pipí seria la millor de les opcions en aquest cas. Plorar i trucar... No. La pataca no serveix, la que m'has dit abans. Bueno, te l'he portat, potser la portes. Vale. Podries beure whisky. Ara sí. Ara toca aconseguir menjar. No tenim menjar i hem d'aconseguir menjar. Llavors, primera opció, vas a casar amb Santi Abascal. Segona opció, no necessites menjar perquè hi ha l'Artur Mas per allà i ja t'alimenta el seu ego. O fas un globo i quan arriba el Glover li dius que es quedi amb tu i així de pas l'alliberes de l'explotació laboral que pateix. Però l'Abascal, si amb la casa fa com amb l'Emili, si vas amb ell no pillaràs res. Però és una contradicció. Recorre a Globo per fotre bronca a Globo. Sí, és molt Podemos. Mengem ego d'Artur Mas. Mengeu l'ego d'Artur Mas. Alimenta. Comença a fer fred i s'ha de fer un foc. Llavors, com ho fas? No en teniu ni idea de com fer-ho, així que us abraceu a Pedro Sánchez tota la nit? Segona opció, li dius a l'Abascal, visca el feminisme! Així s'encendrà i amb les espurnes que surtin potser fa un foc. O, tercera opció, poses Don't Stop Me Now i segur que l'Iceta s'anima a ballar i entreu tots en calor, una mica. Bueno, la tercera, nosaltres també ens hauríem de posar a ballar. Llavors, clar, però si l'Iceta balla, tu acabes ballant, vulguis o no, sempre. No ho sé, perquè jo no me'l veig de parella per gairebé res, diguem, tampoc per ballar. Llavors... Jo Abascal. Sí, no? L'Abascal. Abascal, no? Liar-la, a veure què passa. Sí, a més és que té pinta així com de, saps? De liar-la fort. Sí. Començo pel Pere aquest cop. Has de construir un refugi i no tens ni idea de com es fa. Llavors, amb qui fas equip? Primera opció, amb Pilar Rahola, que potser no ho aconseguirà però estarà tota l'estona xerrant i almenys et distraurà. Segona opció, amb el Rufián, que ara que fa running està fortíssim i ell treballarà i tu podràs mirar. O amb la Laura Borràs, que ho farà bé, però serà un refugi molt petit i haureu de compartir-ho tot durant molt temps allà dins del refugi. Aquesta és pregunta patrocinada. Patrocinada. No tinc res a veure. Amb el Rufí. I si toqués la rola, amb la condició que un es quedés dins i l'altre fora. Perquè crec que seria impossible la convivència.